Hola, aquí teniu una competició d'un mapa físic. El funcionament és molt fàcil. Estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket. I si estàs en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Mar Mediterrani. Golf de València. L'Albufera. Cap de Cullera. Cap de Sant Antoni. Cap de la Nau. Penyal d'Ifac. Cap de l'Horta. Badia d'Alacant. Cap de Santa Pola. Plana de Vinaròs i Benicarló. La Plana. Depressió de València. La Ribera Baixa. Camp d'Alacantí. Depressió Baix Segura. Serralades Bètiques. Serra de Crevillent. Foia de Xixona. Serra de la Carrasqueta. Aitana. Foia d'Alcoi. Serra Grossa. Serra d'Énguera. Serra de Martés. Serra de les Cabrilles. Serra d'Utiel. Altiplà de Requena. Racó d'Ademús. Sistema Ibèric. Calderón. Serra Calderona. Serra d'Espadà. Pina. El Maestrat. Penyagolosa. Mola d'Ares. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!